Els exercicis que veurà s'han de fer sense produir o augmentar el dolor, de manera que és possible que l'art de moviment, la força, el pes o l'estirament que vostè faci siguin menors que els del vídeo. No importa, faci de menys a més. És més important la perseverança que començar amb massa intensitat els primers dies. Es recomana començar amb poc pes i poca tensió de la goma, fins i tot sense, els primers dies. Es poden substituir les manuelles per qualsevol objecte pesant, com per exemple una ampolla petita, amb aigua o sorra. Exercicis epicondilàlgia lateral. Pot ajudar-se amb l'altra mà quan puja el pes o tensa la goma. Important, cal descendir molt lentament, quan el pes baixa o la goma es destensa. Exercici 1. Tensar goma. 3 sèries de 10 repeticions. Exercici 2. Aixecar pes. 3 sèries de 10 repeticions. Exercici 3. Supinació amb goma. Una sèrie de 10 repeticions. Exercici 4. Estirament. Mantenir una tensió no dolorosa un mínim de 30 a 40 segons. És un exercici important. Caldria fer-lo diverses vegades al dia. Exercici 5. Massatge amb pilota. 2 a 3 minuts. Exercicis epicondilàlgia medial. Pot ajudar-se amb l'altra mà quan puja el pes o tensa la goma. Important. Cal descendir molt lentament, quan el pes baixa o la goma es destensa. Exercici 6. Tensar goma, 3 sèries de 10 repeticions. Exercici 7. Aixecar pes. 3 sèries de 10 repeticions. Exercici 8. Pronació amb goma. Una sèrie de 10 repeticions. Exercici 9. Estirament. Mantenir una tensió no dolorosa un mínim de 30 a 40 segons. És un exercici important. Caldria fer-lo diverses vegades al dia. Exercici 10. Massatge amb pilota. De 2 a 3 minuts.